Molt bé, doncs bona tarda a tothom, els que sou aquí, els que ens seguiu per streaming i els que recuperareu la conversa i ens escoltareu en un altre moment. I benvinguda, alcaldessa. Avui celebrem una nova trobada del cicle de conferències de Ciutat Metropolitana, Progrés i Futur, organitzat pel diari Línia i que està portant personalitats polítiques de primer nivell aquí, a l'Espai Línia, per conversar breument sobre els principals reptes que afronta l'àrea metropolitana i les seves ciutats. Avui, com veieu, tenim amb nosaltres l'alcaldessa de l'Hospitalet i presidenta de la Diputació de Barcelona, Núria Marín. Marín, ja ho sabeu, és alcaldessa de la segona ciutat del país des del 2008, quan va rellevar l'alcalde Corbacho, un càrrec, el d'alcaldessa, que vol revalidar, com va deixar clar recentment en un acte a la seva ciutat, en el qual va presentar la seva candidatura i va expressar el compromís per continuar transformant, va dir literalment, l'Hospitalet. De fet, vostè ha reiterat en més d'una ocasió que l'Hospitalet està vivint la seva tercera gran transformació, li ha dit així. És cert que la ciutat té entre mans diversos projectes de gran magnitud. Un d'ells, i amb això volíem començar aquesta conversa, és el famós Pla de Desenvolupament Urbanístic, o PDU, Biopol Gran Via, que planteja la transformació de prop del 10% del terme municipal de l'Hospitalet, que no és poca cosa. Com vostè sap bé, els opositors a aquest projecte critiquen que plans urbanístics com aquest, diuen, malmeten el medi ambient i van en contra de les polítiques de preservació. Li volíem començar preguntant com es pot adaptar un projecte d'aquesta magnitud a l'emergència climàtica actual, no? Dilluns mateix l'ONU tornava a llançar un avís molt seriós al respecte. Avui n'ha llançat un altre respecte a la sequera, l'aigua, els problemes amb l'aigua. No sé com es pot adaptar aquest tipus de projectes de tal magnitud a la situació que es viu actualment. A veure, primer de tot, agraïda per la invitació. Crec que és una oportunitat, no?, de que, en fi, puguem parlar no només la capital del país, sinó que parlem, no?, les entitats municipalistes, no?, que treballem en el territori, que fem aquesta realitat metropolitana i anant ja per feina, no?, perquè hem començat amb no?, amb un projecte molt important que forma part, no?, d'aquesta tercera transformació. Espero que tinguem temps per parlar d'altres projectes. A veure, aquest és un projecte que, sí, és cert que pot haver-hi persones, no?, que pensin que aquest no és un projecte convenient. I jo no estic d'acord, evidentment, ni jo ni moltíssimes persones, ni moltíssimes formacions polítiques, ni entitats veïnals, ni la gran majoria de la ciutat, perquè aquest és un projecte que, en fi, a diferència, no?, del que es pugui pensar des de fora sense conèixer el projecte, és cert que aproximadament està treballant sobre un 8% de la nostra terma municipal. Estem parlant d'un milió de metres quadrats, que, si ho fem fàcil, es destinen un 50% aproximadament, 580.000 metres quadrats es destinaran a zona verda. Per tant, no, respecte al tema del canvi climàtic i com, no, aquest projecte va en contra del medi ambient, és totalment al contrari. Pensa que nosaltres, com a ciutat, quan va començar la democràcia, teníem 50 hectàrees de zones verdes en tota la ciutat. El terme municipal és el mateix, no hem generat més terme municipal. Teníem més habitants que ara, estaven en els 290.000. I en aquests anys hem anat multiplicant per molt, no?, les zones verdes de la ciutat. Aquest és un tret diferencial importantíssim per preservar el medi ambient, de generar espais, no?, que són espais en el que plantarem arbres, en el que farem natura, en el que els ciutadans gaudiran d'aquest espai. Per tant, 580.000 metres quadrats de zona verda que guanyarà la ciutat, per una banda. Per altra, espais per generar també oportunitats. Penso que una ciutat i un territori ha de generar, doncs, no, aquests projectes positius en quant en els temes ecològics, però també en els temes econòmics. Una ciutat ha d'estar equilibrada i per nosaltres és important, no?, que aquella ciutat de l'inici de la democràcia, en el que estàvem abocada a ser un suburbi, una ciutat marginal, una ciutat de segona, doncs també generi oportunitats per als seus ciutadans i per als ciutadans del seu entorn. En aquest projecte estem generant la possibilitat, no perquè ho digui jo, ho diu la pròpia Generalitat de Catalunya, que és el nostre partner a l'administració
en el que estem treballant conjuntament per desenvolupar aquest projecte, es generaran 50.000 llocs de feina a l'Hospitalet, més de 104.000 que tenim en aquests moments. I això és molt important, perquè estem desenvolupant un sector, el sector biomèdic, un sector que el que vol realitzar és donar consistència al clúster biomèdic que tenim ja a la nostra ciutat. Sabeu que tenim hospitals com el de Bellvitge, el Duran i Reynals, tenim a la Universitat de Barcelona, tenim a l'IDIVELL, el Centre d'Investigació. Tot això ja existeix en el nostre territori i el que pretenem és que les empreses també puguin aterrar al nostre territori i que puguin desenvolupar la seva activitat generant riquesa, generant llocs de treball i generant oportunitats. Per tant, per qui opini que això és una cosa en detriment del medi ambient, jo respecto totes les opinions, però jo li dic que aquest és un gran projecte de ciutat, és un gran projecte de país, així ho ha determinat el Consell de Govern de la Generalitat de Catalunya. Per tant, és molt important, no?, que tots siguem conscients que aquest és un projecte estratègic de Catalunya. No només és important per l'Hospitalet, sinó que té una rellevància que va més enllà del propi terme municipal i en el que, sens dubte, per molt que hi hagi una petita minoria que critiqui aquest projecte, hem aconseguit consensuar un projecte molt potent, un projecte que ha millorat molt en els últims temps i en el que jo crec que té una majoria importantíssima que està a favor d'aquest gran projecte. Una de les coses que ajuda a lluitar contra la crisi climàtica precisament és el transport públic. Fa poques setmanes la ministra de Transport, Raquel Sánchez, va tornar a prometre el soterrament, l'esperat, desitjat soterrament de les vies a l'Hospitalet. El projecte avança i sembla que s'ha arribat més lluny que mai, no sé si ho compartirà. Tot i això, i recollint una mica també el pols de les entitats de la ciutat, clar, no és la primera vegada, no?, que ve un ministre del govern de l'Estat a la ciutat i que promet, no?, que el soterrament serà una realitat aviat. I hi ha un cert escepticisme, si m'ho permet dir. Totalment, perquè a més és un tema que lògicament hem anat parlant últimament després de la visita de la ministra i hi ha molts veïns i veïnes que a més m'ho diuen, no? Escolta, vols dir, alcaldessa, que això ho veurem? Vols dir que això aquesta vegada realment va en sèrio? Què ens l'hem de creure? Perquè ara sí, no? I fa... Doncs mira, jo, primera qüestió, no? Aquest és un projecte que és cert que portem molts anys reivindicant. Ahir parlava amb un veí i em deia, llevamos 50 años. Bueno, 50 se te ha hecho muy largo, 50 no, però sí que portem quasi bé 20 anys, no?, lluitant i reclamant i reivindicant, no?, que les vies del tren havien de desaparèixer a la nostra ciutat. I és cert que en alguns moments de la nostra història semblava que hi havia la voluntat decidida de fer aquest soterrament. Però també és cert, no?, que a partir del 2009-10, quan va haver-hi la crisi econòmica, aquest projecte es va quedar aparcat en un calaix del Ministeri i que hi havia poques intencions de tirar-ho endavant. També és cert, no?, que posteriorment, i després de moltes insistències, moltes baralles amb presidents de govern, ministres, tècnics, secretaris d'Estat i un llarg etcètera, moltes vegades discretament, però molt contundentment, nosaltres plantejàvem que aquest projecte havia de realitzar-se no només perquè afavoreix a la ciutat de l'Hospitalet, que és cert, no?, que aconseguim eliminar les barreres, no?, de 6 quilòmetres de via, que podem realitzar una superfície de les vies que sigui un passeig urbà, que guanyem 120.000 metres quadrats de zona verda amb un parc lineal que podrem passejar a banda dels barris sense la necessitat de pujar i baixar, no?, les passarel·les que en aquest moment és l'únic sistema, no?, d'unió entre barris, sinó que, a més, el soterrament permetia fer
tot un conjunt d'obres que milloraven tot el sistema ferroviari i que permetien posar a la nostra xarxa de rodalies en el segle XXI. Jo sempre deia que tenim una xarxa de rodalies més del segle XIX que no del segle XXI. I per tant necessitem tots els inconvenients que estem visquent des de fa molts anys a Catalunya del nostre sistema i ha estat sempre molt reivindicat per totes les administracions. Per fi, ara tenim ja un projecte bàsic. Aquest projecte bàsic ja no és només el projecte de la línia de Vilafranca, de Vilanova, que era la que en primer terme s'havia parlat de que es podria realitzar, sinó que en aquests moments tenim ja la seguretat que la línia de Vilanova, la línia de Vilafranca, l'intercanviador de la Torrassa, que és essencial, que ahir, si veu seguir el ple extraordinari de l'àrea metropolitana de Barcelona, es va aprovar tot el nou pla director en el que hi ha tot un conjunt de centres que van més enllà del que és el centre de Barcelona, per tant, aquesta Barcelona policèntrica en el que la Torrassa, aquest espai que generarà a l'entorn de l'estació central de la Torrassa, que serà com una estació de Sants, però a l'Hospitalet, i que permetrà a molts ciutadans de l'Hospitalet, però també de part del Baix Llobregat, no haver d'anar fins a Sants per tornar a tirar enrere, sinó que farem tots els intercanvis a l'Hospitalet, doncs, sens dubte, és un nou espai superimportant des d'un punt de vista del transport. I això, el projecte bàsic ens diu que tots els canvis de vies que s'han de realitzar, costa a costa, interior, costa, en fi, tot el sistema d'intercanvi es pot realitzar soterradament, podrem tenir aquesta estació intermodal i això ha fet que ja en aquests moments s'estigui treballant en el projecte executiu. Estem parlant d'un projecte que al bàsic omple un bon armari en tots els tomos que això ha representat. I en aquests moments, repeteixo, s'està treballant en el projecte constructiu que a continuació es posarà en exposició pública i a partir d'aquí hi ha tota la previsió de la licitació i de la construcció. Penso que mai com en aquests moments un ministeri ha fet els passos que s'han donat fins ara i amb tota la previsió de continuar i també amb el compromís, no un compromís fet sense llum, sinó públicament, del compromís que hi ha de les tres actuacions amb la xarxa de rodalies aquí a Catalunya. Dos que ja estan pràcticament en marxa i la tercera, la d'Hospitalet. Me refereixo a Montcada i Reixac, Sant Feliu i Hospitalet. Per tant, tot això fa que, sens dubte, amb el temps que requereix una gran infraestructura com aquesta, estem parlant d'una inversió de 1.000 milions d'euros, doncs necessita, però penso que mai com avui aquest projecte ha estat tan a prop que els veïns i les veïnes ho veiem. Tant de bo tinguis raó. Ara que parlàvem de l'idea del pols de les entitats, el darrer baròmetre d'opinió, que precisament permet copsar això, el pols de la ciutadania, indica que prop de la meitat dels hospitalencs consideren que la inseguretat és el principal problema de la ciutat. Els delictes a la ciutat han augmentat un 8,5% respecte a l'any 2019, segons van indicar vostès mateixos el mes passat durant el balanç del Pla Local de Seguretat. Al cos de la Guàrdia Urbana, a més, hi ha queixes per les condicions laborals. Què estan fent per millorar la seguretat a la ciutat? A veure, fem moltes coses i jo crec que és evident que hi ha una preocupació. El tema de la seguretat sempre ha estat un dels principals problemes que la ciutadania planteja quan fem baròmetres o quan es fan les enquestes o quan hi ha qualsevol qüestió d'aquest tipus. Però, a veure, l'Ajuntament... Primera qüestió que voldria destacar és que la seguretat ciutadana depèn clarament la competència la té la Generalitat de Catalunya. Primera qüestió. La segona és que l'Ajuntament, evidentment, podem i fem moltes coses. Entre elles, què hem fet?
primer és tenir una plantilla de la Guàrdia Urbana que està molt per sobre del número d'agents que ciutats del nostre entorn, del nostre tamany, tenen. Per tant, la dotació de Guàrdia Urbana a Hospitalet és una dotació, jo diria que més que suficient. Segona qüestió, no? En aquest sentit. Hem fet unitats especials per a intervenció que pensem, no? Que són molt útils per determinats conflictes o determinades intervencions. Però necessitem, lògicament, no? Complementar a qui té la responsabilitat, que és la Generalitat a través del cos de Mossos d'Esquadra. I hi ha qüestions que realment els ciutadans no detecten com qüestions que els generen inseguretat, que hem d'abordar seriosament i que ens hem de posar a treballar d'una forma sèria. I per això, moltes vegades avui precisament hem tingut ple i algun grup em retreia que quan parlava de seguretat, parlava de llei i d'ordre. Jo penso que hem de parlar sense complexes de la seguretat. Jo no en tinc cap complexe en parlar d'absolutament res que afecti els ciutadans i ciutadanes de l'Hospitalet. I per tant necessitem llei en determinades qüestions que avui no tenim apropiada, segons la meva opinió, per abordar determinades problemàtiques. I entraré en dues qüestions. No? Una és el tema de les ocupacions delinqüencials i ocupacions mafioses que s'estan produint no a l'Hospitalet, s'estan produint a la realitat metropolitana, a l'àrea metropolitana de Barcelona, i vull cridar l'atenció que el 50% de les ocupacions d'Espanya estan ubicades a l'àrea metropolitana de Barcelona, i això, o a Catalunya, i la majoria d'elles a l'àrea metropolitana. I això jo crec que té significació, o sigui, que el 50% de les ocupacions de tot Espanya es realitzin a Catalunya, doncs hi ha alguna cosa que no quadra. Dos, ja hem de legislar. S'ha de legislar determinats fenòmens que apareixen i que generen moltes inseguretats. Per posar un altre exemple, no delinqüencial, però que genera molta problemàtica als nostres veïns i veïnes, sobretot a molta gent gran i no tan gran, com és el tema del sistema de funcionament dels patins. Els patins elèctrics és un sistema que, evidentment, pot ajudar a la mobilitat i, de fet, no? O sigui, si observes aquest sistema, en la teoria pot ser un sistema útil i ben pensat, però a la pràctica ens està generant molts problemes perquè els patins no tenen en aquests moments l'obligació de tenir una matrícula, no tenen l'obligació de tenir una assegurança, i això fa que moltes vegades la intervenció policial, que l'estem fent, la Guàrdia Urbana de l'Hospitalet ha imposat 2.000 sancions a persones que utilitzaven de forma incorrecta els patins. Però això, que està molt bé, no és suficient. Necessitem llei i necessitem ordre. Per tant, sancionar els comportaments que no són correctes a través dels policies, agents de la policia local, però també demanem que qui té aquesta responsabilitat i aquesta competència faci els deures. No pot ser que, per exemple, en el tema de les ocupacions mafioses i il·legals hi hagi una direcció per part de la Conselleria d'Interior que no sigui contundent, perquè això genera molts conflictes entre els veïns, genera molts conflictes en els barris, i això és el que segur que es traslladen en aquestes enquestes i en aquestes sensacions d'inseguretat que molts veïns i veïnes de l'Hospitalet expressen. També s'ha de dir que aquesta expressió d'inseguretat no és un tret únic i exclusiu d'Hospitalet. És cert que s'han incrementat alguns delictes en els últims, des del 2019 fins ara, però també és cert que han augmentat més en altres poblacions de l'entorn metropolità, especialment en ciutats grans. La pròpia ciutat de Barcelona té una mitjana similar a la d'Hospitalet, però en canvi això vol dir que hi ha barris que superen per molt la preocupació que té la ciutat de l'Hospitalet.
I això no vol dir, o sigui, penso que qui té que vetllar per aquesta seguretat, li ben asseguro que els municipis estem posant els recursos que són necessaris, els agents de la Guàrdia Urbana, el número d'agents de la Guàrdia Urbana, aplicant les nostres ordenances, sancionant, però necessitem més contundència per part, repeteixo, de la Generalitat de Catalunya, que en definitiva de la Conselleria d'Interior, que és el màxim responsable de la seguretat en aquest país. No sé si ha pogut parlar amb el conseller d'això, si li ha dit i què li ha contestat. Bueno, a veure, jo hem parlat, evidentment, hem parlat de temes generals i de temes concrets. I la veritat és que molt bones paraules, però crec que encara queden algunes accions contundents per resoldre aquest tipus de qüestions. D'acord, des de l'àrea metropolitana, Antonio Balmón va plantejar fa mesos la creació precisament d'un sistema de seguretat metropolità que va més enllà de la famosa aplicació que vostès ja utilitzen. Ell parla també d'un sistema que es basi també en fets urbanístics, no? Per exemple, en millorar la seguretat en alguns carrers, plantejar la seguretat des d'un punt de vista més ampli, no? No sé si vostè creu que aquest és el camí, el camí que planteja Antonio Balmón, i en tot cas, si creu realment que tenim un problema d'inseguretat a l'àrea metropolitana, perquè vostè molts cops ha parlat de percepció d'inseguretat, que és veritat que no és Bueno, el mateix a veure, és que hi ha una que cosa... xifres. Sí, perquè a veure, una cosa són les dades reals, Mhm. però les dades reals, no, responen a tot un seguit de denúncies que realitzem els ciutadans quan veiem, no, que hi ha alguna qüestió doncs en fi, o que t'han robat o que has tingut qualsevol doncs, qüestió d'aquest tipus. Hi ha diverses qüestions. Una primera és que jo no tinc la seguretat de que tothom doncs, faci la denúncia. Per què? Perquè tampoc facilitem massa les denúncies. Ara el sistema, no, que utilitzen els Mossos d'Esquadra és la cita prèvia. I això de la cita prèvia, doncs, si vols, després parlem d'aquest, perquè és un tema que em preocupa i em preocupa molt, perquè no tothom té les partes ni sap com fer tots aquests tràmits. Per tant, primera qüestió que no tinc clar és si tots els delictes o totes les faltes que es realitzen estiguin denunciades. Però després, a banda dels fets reals, ve la sensació. I una persona pot tenir la sensació d'inseguretat per molts motius. Primer, perquè li hagi passat qualsevol cosa. Hagi tingut un robatori, hagi tingut un ensurt. Dos, perquè al seu carrer, i amb això jo sempre dic, no, al meu equip de govern que, escolta, a veure, hem de millorar, per exemple, la il·luminació dels carrers, la neteja dels carrers, els espais, no, espais públics, perquè quan un carrer està mal il·luminat, quan un carrer està brut, quan un carrer no té les millors condicions, també genera una sensació d'inseguretat. Per tant, bueno, doncs també els fenòmens urbanístics, no? Dissenyar els espais oberts en el que la gent quan trepitja un carrer, quan entra per un carrer, doncs no té la sensació de que hi ha espais foscos, és important. I per tant, i després, no, aquestes qüestions que feia referència que generen inseguretat per desconegudes. No? Si una persona surt del seu domicili, de la seva escala, i passa un patinet per sobre la vorera, que quasi l'atropella, ara explicàvem, no, que hem tingut doncs, una companya que tenia que venir i que ens ha trucat que ha tingut una ensurt amb un patinet, perquè bueno, doncs no s'ha donat compte, ha passat un patinet i tot això genera molta inseguretat. Per tant, les inseguretats són inseguretats que fan referència a temes policials, als temes, no, d'aquest tipus, però també tenen a veure amb altres qüestions que, sens dubte, si estem al costat dels veïns. Jo sóc una alcaldessa que, malgrat que estic en una ciutat molt gran, m'agrada escoltar als meus veïns i veïnes. I cada dia és raro, no, el dia que no tinc reunions, que no tinc un tipus de contacte amb veïns, moltes vegades que no estan associats, simplement són veïns que viuen en un barri i que em traslladen aquestes qüestions que, sens dubte, també generen, no, aquesta sensació, que és una sensació,
que quan dius, bueno, però a tu què t'ha passat? A tu t'ha passat alguna cosa? No, però tinc la sensació perquè m'han explicat perquè nosaltres som una ciutat molt gran, però que també tenim una mica ànima de poble, en el sentit de que moltes vegades el boca orella, els comentaris, fan que les coses tinguin una transcendència que possiblement no respon a fets concrets, però que hi ha sensacions que hem de canviar i que hem de donar més tranquil·litat als ciutadans. Ara ho deia vostè, l'incivisme, la neteja són qüestions relacionades sovint amb aquesta percepció de seguretat. Precisament l'incivisme i la neteja són dues altres grans queixes dels veïns i veïnes de l'Hospitalet, segon baròmetre, Sí, sí. segona i tercera. No sé si ho entén que sigui així i en tot cas si creu que tenen raó els veïns i veïnes. Bueno, jo crec que, a veure, com tot, quan un veí es queixa, quan un veí trasllada una opinió, hi ha no sé si el 100%, però hi ha una part molt important de raó i això també m'ho han sentit dir moltes vegades. La gent no es queixa per queixar-se. Segurament és cert que nosaltres fem un esforç important amb el nostre contracte de neteja de la ciutat, de tenir els carrers nets en fi, i ordenats. Però també és cert, i això no ho podem amagar, que hi ha una part de la ciutadania, una minoria, però una minoria que, en fi, que es deixa veure i que molesta molt, que és aquella persona que va amb el seu animal de companyia i que no recull els excrements, o aquella persona que, en comptes de la bossa de les escombraries posar-la dins del contenidor, doncs la deixa fora, o aquella persona que, en comptes de trucar perquè li vinguin a buscar els mobles perquè s'ha canviat el seu menjador, doncs els deixa al mig del carrer. I tot això genera, amb la gran majoria de gent que som els que utilitzem tot el sistema amb la màxima normalitat, que ens estimem la ciutat i que no volem, no ens agrada veure bosses fora del contenidor, utilitzar una paperera com a contenidor o fer algunes d'aquestes accions que són incivisme total i absolut, doncs ens molesta. I per tant, quan diem volem la ciutat neta, no refereixen tant a que no es netegi, que sempre podem netejar més i podem netejar millor. Nosaltres ara estem al final d'un contracte de neteja i, per tant, simplement amb el fet de posar en marxa la nova contracte, estic convençuda que la neteja de la ciutat en general canviarà a millor. Però més enllà de... Barcelona ha posat el contrari de moment, eh? Sí, bueno, El canvi de contracte ha portat problemes. espero que no sigui... Bueno, no sé què dir ja. Aleshores, jo tinc l'esperança, sincerament, de que les coses... Ens ho va dir el senyor Collboni, no ho dic jo, vull dir que el canvi en el Bueno, canvi ja de no sé què contracte... dir, però bueno, la contracta hem de canviar-la, hem de posar-la en marxa, necessitem tots els contenidors nous, necessitem els camions i tot el... En fi, això, lògicament, evoluciona, millora i estic convençuda de que això aportarà menys soroll, aportarà un sistema més amable amb el medi ambient, per tant, jo penso que una nova contracta sempre aporta molts elements molt positius. Però dit això, hi ha una qüestió de com la ciutadania també fa que no només es netegi, sinó que es conservi el carrer i les places netes i els espais que són de tots i que els gaudim tots. I que és evident que, en fi, una gran ciutat sempre pensant coses, però també ens agradaria que cuidéssim a la nostra ciutat com si fos un poblet petit en el que tothom té aquesta sensació de que quan surt fora de casa seva està també a casa seva. El que els dona alegria és que canvio radicalment de tema, és el Mobile World Congress, que precisament s'ha tornat a celebrar fa poc i que situa l'Hospitalet al mapa tecnològic. De fet, vostès tenen entre el projecte de digitalització de la ciutat, l'Hospitalet 6.0. Li volíem preguntar com explicaria a un veí que no estigui familiaritzat amb les noves tecnologies en què consistirà exactament això i en què el repercutirà en positiu. Doncs mira, jo crec que és important que la ciutadania sàpiga que el fet de tenir el Mobile World Congress a l'Hospitalet, a la nostra fira,
és una cosa important en si mateixa i deixa una economia. El visitant, no, que ve durant aquests 4 dies al Mobile doncs, consumeix als nostres hotels, als nostres restaurants, fa vida també als nostres comerços, compra en fi, a Hospitalet, i tot això és molt positiu. Però més enllà d'això, que és important i que té un impacte econòmic molt potent, no només a l'Hospitalet, sinó, en fi, jo diria a Catalunya, perquè hi ha gent que ve al Mobile i acaba dormint doncs, fora inclús de la província de Barcelona. Més enllà d'això, el que també hem de traslladar és que el Mobile, a través de la Fundació Capital, el que s'ha compromès i s'ha aliat amb l'Hospitalet per ajudar a que la tecnologia, que avança molt ràpid, que tira endavant amb unes velocitats tremendes, no? Que cada any veiem, no, les novetats que apareixen i com tot evoluciona, doncs que aquelles persones que no segueixen en el sistema tecnològic perquè per la seva generació no han tingut accés ni han tingut formació, o aquelles persones per determinats motius que encara que no siguin d'aquella generació tampoc poden seguir, no, tots els sistemes tecnològics, també doncs a través, no, del sistema d'aquest projecte que li diem l'Hospitalet 6.0, que és un projecte de digitalització de l'Hospitalet, el puguem ajudar a no quedar-se enrere. Què vull dir? Poso exemples. Nosaltres què volem amb aquest projecte? Primer, formar els joves d'Hospitalet, molts d'ells que no estan treballant ni estan estudiant, perquè estiguin capacitats i que es puguin inserir, no, formativament en el món digital, perquè tinguin en aquest sentit doncs, un futur. Primera qüestió. Que a més, tot això que ara explicaré ho estem fent en determinades aliances. Nosaltres podem pensar, podem dissenyar, podem somiar, però després hem de generar aliances que ens ajudin a desenvolupar tot això. Això de la formació, per exemple, hem signat un acord amb el Ministeri d'Indústria i formarem 400 joves per capacitar-los en temes digitals. La gent gran. Ara, en aquests moments, després de la pandèmia, tot ha passat de ser presencial a tot ser telemàtic. Tot són cites prèvies i o ajudem a la nostra població o la meitat d'aquesta població o una bona part d'aquesta població no sap enfrontar-se a tota aquesta revolució o aquest canvi. Poso exemples. Generalitat de Catalunya, en matèria de salut, hem de demanar ara, en aquests moments, no, cita prèvia per anar al metge. No totes les persones saben demanar cita prèvia per anar al metge. Ara arriba el moment, no, per exemple, de la matriculació dels nens i les nenes. No? Tot això, també dictat per al Departament d'Educació, es fa telemàticament. No totes les pares i mares de l'Hospitalet doncs, tenen capacitat de fer la matriculació online. No tothom. La gent gran, no? Per dir alguna cosa, no? Deia allò de la cita prèvia per al metge, com podem parlar de qualsevol tràmit que es tingui que fer en qualsevol administració. Hospitalet, nosaltres com a ajuntament, ara que ningú no pensi, bueno, aquesta parla de la Generalitat i no parla de l'Ajuntament. No, sí, també dins de l'Ajuntament, després de la pandèmia, tot era telemàtic, tot eren cites prèvies i inclús per anar a la regidoria del districte s'havia de demanar cita prèvia. Tot això nosaltres hem fet, doncs hem desescalat i en aquests moments a les regidories de districte, a les oficines d'atenció al ciutadà, qui vulgui demanar cita prèvia ho pot fer, evidentment, però qui no vulgui pot anar presencialment. Què estem fent, a més? Ajudar a la gent que no sap demanar via telemàtica absolutament res, li fem nosaltres la gestió. Hem fet més de 10.000 tramitacions des de 2022 i el que portem de març del 2023. 10.000 gestions que han ajudat a quasi 7.000 persones a fer doncs, qualsevol tramitació, des de demanar
un subsidi, demanar una beca, demanar, doncs, intentar matricular, no? O matricular el seu fill a qualsevol cita al metge o demanar qualsevol gestió a altres administracions, Estat, Generalitat, etc. Per què? Perquè nosaltres volem que ningú no es quedi enrere. Nosaltres apostem per la digitalització, apostem perquè el comerç local no es quedi enrere també en aquesta digitalització, perquè això també fa que hi hagin comerços com de primera divisió i comerços de segona. Per tant, aquest projecte també vol ajudar al petit comerç a que ningú, cap comerciant per manca de coneixements es quedi enrere, i volem que l'administració sigui una administració diferent, sigui una administració en la que l'atenció al ciutadà sigui una atenció del segle XXI, utilitzant la tecnologia però ajudant també a que la gent pugui aprendre a utilitzar la tecnologia o, si no vol aprendre, a que li fem els tràmits que siguin necessaris. Per tant, amb aquesta proximitat que tenim els municipis, que tenim els ajuntaments, tenim el veí que ens diuen, escolta, tot això ha sorgit per què? Perquè, clar, van sense les persones que et diuen, escolta, jo no sé com fer, jo no vull demanar al meu fill que em demani la cita prèvia. Jo no vull dependre de ningú, jo vull ser autònom. Hem de formar aquestes persones perquè ho puguin fer. Però aquelles persones que no volen fer i no volen demanar-li al seu fill, a la seva família, al seu familiar o al seu veí que li facin, l'administració li ha de donar aquesta oportunitat. I això és el que ha fet dissenyar aquest projecte, que és un projecte de digitalització total de la ciutat, en el que volem que aquesta bretxa digital sigui escurçada al màxim i que ningú quedi marginat per no conèixer i no posar-se al dia de la tecnologia. Més enllà de que utilitzem la tecnologia per ajudar la gent gran, per estar a casa visquent, si viuen sols, i poder ajudar a través dels avanços que anem realitzant conjuntament a tot el pol d'institucions que tenim, per exemple, en el clúster d'innovació i salut, en el que estem fent projectes innovadors, projectes molt interessants que es podran replicar i es podran escalar, també fent proves perquè la gent probablement que no utilitzarà els sistemes tecnològics per demanar absolutament res, però sí que li poden possibilitar que la seva vida a casa seva sigui una vida amb més qualitat de vida. Ara que parlàvem del mobile, és cert que aquest congrés, com li deia, posa l'Hospitalet al mapa tecnològic, no? Però en aquest cas, com en tants altres, l'ombra de Barcelona és allargada, no? Si m'ho permet dir així. I precisament sobre Barcelona... Després parlarem sobre Barcelona d'ara. Li volíem preguntar com valora la relació de l'Hospitalet amb la capital catalana i també directament si s'han entès amb l'alcaldessa Colau al llarg d'aquests 8 anys. A veure, la relació entre l'Hospitalet i Barcelona, evidentment, no pot ser dolenta, perquè jo crec que de forma intel·ligent ens hem d'entendre amb tots. Ens hem d'entendre, encara que no coincidim políticament en molts temes, però hem de treballar plegats amb totes les institucions, amb l'Ajuntament de Barcelona, amb la resta de veïns i veïnes de l'Hospitalet. Nosaltres som una ciutat que estem rodejats de ciutats, Cornellà, Esplugues, el Prat, Barcelona, ens separa una vorera d'una ciutat a l'altra. En el cas del Prat, ens separa un riu, o ens uneix un riu, Jo crec que més ens uneix que no ens separa, però més enllà d'aquesta relació, nosaltres intentem, des d'un punt de vista del sentit comú i de creure que la institució, l'Ajuntament de l'Hospitalet, s'ha de relacionar amb totes les institucions d'una forma correcta. Per tant, la relació amb l'Ajuntament de Barcelona cordial i correcta, evidentment amb les nostres diferències, amb les nostres discrepàncies,
però amb el respecte total i absolut al que, evidentment, fa Barcelona i amb el respecte de Barcelona respecte al que fem a la ciutat de l'Hospitalet. I jo crec que, en fi, ha de ser així. A mi, com ara que estem quasi a tocar d'unes eleccions municipals, doncs m'agradaria més tenir a un alcalde com Jaume Collboni aquí a la ciutat de Barcelona, però no sóc jo la que decideix qui ha de ser l'alcalde o l'alcaldessa, sinó que són els seus ciutadans. Per tant, sigui quin sigui, com ho tinc clar, que sigui qui sigui el president o els consellers que hi hagin a la Generalitat, o sigui qui és el president o els ministres que hi ha al govern de Madrid, doncs hem d'intentar tenir la millor relació en benefici dels nostres ciutadans. Per tant, és una relació correcta i també penso que necessària i en aquest sentit no tinc cap dubte. Hi ha qui diu que sembla que el que no vol Barcelona s'ho queda a l'Hospitalet. En canvi, vostè, en una entrevista amb nosaltres el 2016, és veritat que fa ja molts anys que l'entrevistem, matisava que va dir literalment tot el que és bo i no vol Barcelona Efectivament. intenten que es quedi a l'Hospitalet i afegia que anys enrere, deia literalment, Barcelona expulsava coses negatives i ara n'expulsa de positives. Doncs sí. De fet, ahir mateix vam tenir Carles Ruiz, l'alcalde de Viladecans, en aquesta mateixa butaca, i ell ens deia que en els darrers temps Barcelona ha perdut una mica la capacitat d'absorbir recursos en una clara referència al govern de l'alcaldessa Colau, no? Vostè creu que està perdent pistonada Barcelona? Bueno, a veure, jo crec que Barcelona... A veure, la marca Barcelona és la gran marca, la marca internacional, la marca que ens representa a tots, que representa la capital, que ens representa a tota aquesta gran conurbació i en la que hi ha molts temes que, evidentment, intentem que quan Barcelona falla, doncs reequilibrar per en altres territoris. Jo crec que jo sempre quan em deien això, vostè sempre se n'aprofita i sempre dic que això que vaig dir l'any 2016 és exactament el mateix que si no m'haguessis recordat t'hagués dit, perquè sempre dic que, a veure, nosaltres doncs ens n'aprofitem d'allò que Barcelona a lo millor expulsa i que per nosaltres és positiu i que forma part del nostre plantejament. Nosaltres Mira, l'any 2000, a Hospitalet no tenia ni un hotel, ni un. Si tu venies a Hospitalet, havies d'anar com a molt a una pensió, perquè hotels no existien. I en aquests moments tenim 22 hotels, i aquests hotels s'han anat instal·lant al llarg del temps. Nosaltres vam fer un pla d'equipaments hotelers i quan Barcelona, en un moment determinat de la seva història, va dir, escolta, nosaltres no volem més hotels a Barcelona, nosaltres encara no havíem acabat de desenvolupar el nostre pla d'equipaments hotelers. I vam dir, qui vulgui invertir a Hospitalet, nosaltres estem disposats. Fruit d'aquella aturada per part de Barcelona, segurament alguns hotels es van instal·lar a Hospitalet i a nosaltres ens han permès anar una mica més ràpid del que el procés natural de la construcció d'hotels a Hospitalet hagués estat, present. Per tant, en aquest sentit, penso que Barcelona ha de liderar, penso que Barcelona ha d'ambicionar, ha de tirar i liderar aquesta gran Barcelona i la resta de ciutats, evidentment, cadascú amb la seva personalitat, amb les seves capacitats. A veure, la contribució que avui estava parlant al principi de l'entrevista, d'aquesta aportació de 560.000 metres quadrats de sostre per ubicar empreses relacionades amb el sector biomèdic, aquests 580.000 metres quadrats de zona verda a la Gran Via, la generació de 50.000 llocs de feina, sens dubte és una contribució que fem exclusivament a Hospitalet. No, l'estem fent a tota aquesta gran Barcelona, a la marca Barcelona. I quan una persona, una empresa del sector biomèdic es vulgui instal·lar i miri al sud d'Europa, veurà
allà, no? L'Hospitalet, que tindrà, no? El nostre territori preparat perquè es pugui realitzar. I aquesta és una contribució que per mi és una contribució necessària, que és una contribució positiva i que és una contribució que dona moltes oportunitats de present, però també de futur. I penso que projectes tan importants com aquest fan que Barcelona, la marca Barcelona, sigui una marca forta. I el mateix que fem a l'Hospitalet, estic convençuda que hi ha projectes amb altres indrets que no, col·laboren a que aquesta marca sigui una marca potent. Però necessitem l'ambició, el lideratge, la valentia, no? De la capital, que sempre, des de que tenim ús de raó democràtica, no? Amb ajuntaments a Barcelona que han estat, no? Que han treballat en aquesta direcció, doncs tota la resta del territori doncs hem tirat endavant i avui l'Hospitalet, sens dubte, és una ciutat molt millor que la ciutat que vam heredar del franquisme i de l'especulació més dura i més pura, no? Que s'ha viscut en aquest territori. Ahir Carles Ruiz compartia amb vostè el que acaba de dir. Ell ho resumia dient com més forta sigui Barcelona, Millor. més fortes seran les ciutats del voltant. El que passa és que, per exemple, amb la reflexió que acaba de fer dels hotels, no? Jo entenc que pel que ens ha dit, per vostès van ser una oportunitat Sí, clar. que a Barcelona es frenessin els hotels, no? Sí, Probablement si hi hagués hagut un alcalde socialista que hagués seguit fent hotels, potser avui no n'hi hauríem 22 a l'Hospitalet, no? bueno, potser hi haurien 18, perquè nosaltres vam fer una aposta. Nosaltres, en un moment determinat, si recordeu, no? Nosaltres hem aprofitat el temps, encara que hagués estat en alguns moments un temps complex, no? Quan vam tenir la crisi econòmica el 2010-11, probablement no, molta economia es va aturar, va haver-hi molt atur, bueno, tot això ho sabem, però nosaltres com a ciutat vam aprofitar aquell temps per fer una reflexió de dir, escolta, és cert, hi ha una crisi, nosaltres tenim potencialitats, hem d'estudiar bé, no? Quines són les nostres fortaleses, quines són les nostres debilitats i orientem el nostre futur cap a sectors econòmics que puguin ajudar als nostres ciutadans a desenvolupar-se des d'un punt de vista professional. I en aquells moments vam parlar, si en recordeu, alguns segur que recordeu, que vam parlar de la cultura, vam parlar del sector biomèdic, vam parlar, i de fet hem desenvolupat el nostre districte cultural, hem desenvolupat tot el projecte del clúster biomèdic, vam parlar de l'esport lligat a la salut i vam parlar del turisme de negocis. El turisme de negocis, per què vam pensar en aquells moments? Perquè, bueno, just havien realitzat la fira es va ubicar pràcticament, no 100%, però una gran part a l'Hospitalet. De fet, en aquests moments s'està fent ja l'ampliació de 60.000 metres quadrats que està també al nostre terme municipal i nosaltres entenem que això és una gran oportunitat. És un turisme diferent. Nosaltres no tenim platja, desgraciadament. Ja no hem renunciat al 100%. Abans de que m'ho preguntis, no hem renunciat, però no tenim platja. Sí que tenim sol, però platja no. Però nosaltres som una ciutat que està molt ben posicionada. Jo sempre dic que la persona que agafa un avió a Tòquio i aterra al Prat i agafa un taxi i va a un hotel que està a Hospitalet, aquell senyor probablement no sap si està a Barcelona, si està al Prat, si està a Hospitalet o on està. Sap que està a Barcelona i farà el seu turisme i la seva mobilitat en funció de les seves inquietuds o de les seves preferències. Per tant, per nosaltres, aquell senyor que ve a una fira internacional, doncs hem d'aprofitar-lo, hem d'intentar que es quedi a dormir a Hospitalet, que mengi a l'Hospitalet, que compri a l'Hospitalet, que consumeixi cultura i que faci esport a l'Hospitalet. I això és el que, quan hem tingut les dades, els estudis, que ens diuen
de cada 4 persones que va a aquest tipus de fira, 4 dormen a l'Hospitalet. El 50% fan un ús de la nostra gastronomia, un de cada 4 compra en les nostres botigues i, per tant, escolta, això genera economia, genera moviment i genera oportunitats. I això és el que d'alguna forma a mi m'interessa, generar oportunitats, generar riquesa, perquè a més, no tota la ciutat doncs, es pot desenvolupar de la mateixa manera. Els hotels no poden aparèixer a tot i cada un dels barris. Hi ha barris que s'ubiquen a aquests hotels, hi ha d'altres que no, però en fi, necessitem crear aquesta generació de riquesa i oportunitats laborals, perquè aquests hotels, aquests 22 hotels, estan generant 1.500 llocs de treball que fa uns anys no existien. Hem passat abans de tenir la plaça Europa, per exemple, desenvolupada d'una posició d'uns 65.000 llocs de feina aproximadament instal·lats a Hospitalet a 104.000 que tenim avui. Per tant, aquestes accions, aquests desenvolupaments, aquestes transformacions SADAs, crec que són superimportants per generar també oportunitats als nostres veïns i veïnes. Li faré l'última pregunta, perquè ja Sí. portem gairebé una hora parlant. Ha passat ràpid, em sembla, però A mi sí. almenys per nosaltres, no sé si per la gent que ens escolta. De moment no s'han dormit, Crec que no. Li volia dir que, bueno, això, li faré l'última pregunta i que a veure si és una mica menys políticament correcta que fins ara, perquè ha sigut molt políticament correcta. Li volia parlar de les eleccions del maig. El Ui, PSC fa 44 anys que governa l'Hospitalet, vostè en fa 15. sí. Fa Encara no. Em queden uns dies. en farà No, 15. em queda un mes encara. Sí. Veig que ho porta calculat, El 19 d'abril del 2008. Li deia això de políticament correcte perquè fa unes setmanes vam tenir aquí Gabriel Rufián, candidat d'Esquerra Republicana a Santa Coloma, i ell va dir, també en el marc d'aquest cicle de conferències Espai Línia, que el que hi ha a ciutats com l'Hospitalet, on el PSC fa més de 40 anys que governa, és un règim, va dir ell literalment. No sé com ho valora i, en tot cas, quines expectatives té. Miri, jo el senyor Rufián no el conec. Primera qüestió, no he tingut l'oportunitat. L'altre dia sé que va visitar la Farga perquè ens vam creuar, però no ens vam poder saludar. Jo acompanyava el president de la Generalitat i no vam tenir l'oportunitat. I miri, el que pensa el senyor Rufián, doncs com vostè comprendrà, doncs jo el respecto, però segurament m'és molt difícil de compartir i no comparteixo en absolut. Home, no sé a què refereix a un règim. El que sí que hi ha hagut, gràcies als municipis governats pels socialistes, com l'Hospitalet, que ha tingut la sort de tenir governs socialistes sensibles des de l'any 1979, des de l'inici de la democràcia, doncs nosaltres, el nostre eslògan, quan es vam presentar en aquella campanya, jo era molt jove, però recordo que era entre nosaltres els ajuntaments. I és el que hem fet. Hem estat governant 44 anys i els que vinguin, si així ho decideixen els veïns i veïnes, governant amb els veïns i les veïnes, cosa que a la nostra ciutat no havia passat mai. En el franquisme, en aquells municipis en el que l'especulació, repeteixo, doncs era el sistema, on segurament els veïns i les veïnes no estaven molt presents ni en les decisions ni en les preocupacions de qui estaven governant. Per tant, per nosaltres, si això és el que el senyor Rufián diu que és un règim, doncs miri, no ho sé, però el que jo li puc dir és que hem governat 44 anys doncs, per i amb els veïns i les veïnes. I crec que entre tots, no dic que no haguem comès algun error, però crec que ens hem equivocat molt poc, perquè quan les coses les fem conjuntament, doncs el marge d'error és menor. Per tant, des del meu punt de vista, crec que s'ha fet una gran feina, una feina no feta per la Núria Marín, alcaldessa de l'Hospitalet, sinó feta
pels ciutadans i ciutadanes que han contribuït, que han treballat, que s'han deixat la pell, que han format part de les entitats, de les associacions, reivindicant, no tot han estat aplaudiments ni molt menys. La meva ciutat és una ciutat reivindicativa, és una ciutat que, en fi, es planta davant, no, dels fets que consideren injustos, i crec que el fet de tenir un govern que ha escoltat i un govern sensible i que ha posat en el centre els seus veïns, jo crec que ha estat tot un encert per desenvolupar la segona ciutat de Catalunya, una ciutat que amb tota la modèstia doncs, mira de tu a qualsevol ciutat de la nostra, en fi, d'aquesta àrea metropolitana. Molt bé, doncs amb aquesta última qüestió arribem al final d'aquesta conversa. Ara toca obrir un torn obert de preguntes per Molt si bé. algú vol preguntar alguna cosa a l'alcaldessa. Sí? Vinga. Sí, perquè... Hola, sí, hola, bona tarda. Jo li volia fer dues preguntes. Si vol, Vinga. començo per la primera, que té a veure amb una de les principals crítiques dels grups de l'oposició i d'alguns col·lectius de la ciutat, que és la densitat de població. Hi ha hagut diversos estudis al llarg dels últims anys que indiquen que sobretot barris del nord tenen unes xifres elevades de densitat de població. I li volia preguntar com valoren això, més tenint en compte que s'estan fent promocions a la ciutat que tot indica que faran créixer els habitants de la ciutat i que, per tant, hi haurà d'haver més serveis. Li volia preguntar una mica com s'estan preparant per tot això. Mira, doncs molt senzill, o sigui, doncs planificant com hem fet, no, en aquests anys. Mira, diverses coses, i és cert, o sigui, nosaltres no puc dir que l'Hospitalet no sigui una ciutat amb una densitat elevada, perquè això és evident. Però també és veritat que aquesta densitat ha baixat respecte als inicis de la democràcia. Teníem, com us deia, no, el mateix terme municipal, però teníem més habitants, i el que estem fent també doncs, és fer una visió de la ciutat no superficial, sinó real. I us donaré alguna xifra. No? El 74% dels habitatges, del parc d'habitatges de l'Hospitalet, és un parc d'habitatges que té, doncs, que està fet abans dels anys 70. Si anem als que estan fets abans dels anys 50-60, el percentatge doncs, és molt alt. Per tant, nosaltres hem de combinar la construcció d'habitatge nou amb la reconstrucció o la rehabilitació d'habitatge doncs, que es va construir, no, en etapes en fi, del que abans dèiem, no, de l'especulació. Habitatges que molts d'ells no tenen les condicions en fi, que avui es requereixen, no? Ascensors, en fi, totes unes condicions de qualitat que evidentment no es tenen. Ara tenim una gran oportunitat, que no hem parlat, però crec que, ja que m'has fet la pregunta, aprofito, no, per explicar. Ara tenim una gran oportunitat, que Pedro Sánchez, doncs, que ara vingui a fer aquí, no, un alegato al govern del Partit Socialista Obrer Espanyol, però que com a conseqüència de la pandèmia va fer un gest de plantar-se davant de la Unió Europea i reclamar fons per a la reconstrucció de l'economia d'Espanya. I ha aconseguit, no, aquests fons que venen precisament, no, a la rehabilitació i a la reconstrucció. Nosaltres què hem fet com a Ajuntament, per exemple? Hem creat 3 oficines per ajudar els veïns i les veïnes a aprofitar aquests fons i aterrar, no, aquests fons europeus a la seva comunitat. I l'altre dia, passejant per al barri de Pubi a Casa, un dels barris, no, que són també densos, bueno, vam veure una primera lona, no, en què deia que així és aquest habitatge, així serà gràcies als fons europeus. Doncs això és el que reconstrucció, segurament construcció d'un parc nou d'habitatges i, evidentment, amb tots els serveis i totes les zones verdes, no, corresponent a aquestes construccions.
I jo sé, no?, que hi ha doncs, molta crítica. Mira, per exemple, estem parlant de Sant Josep, estem parlant de Cosmetoda, que és, en fi, que això lògicament ja sabem, no? Mira, i també és un comentari que avui m'agradaria que arribés a tots els veïns del barri de Sant Josep. El barri de Sant Josep té la previsió de serveis que el barri necessita, no només per la construcció d'aquests habitatges, sinó de la mancassa històrica que té el barri. I entraré en detall. El CAP de Sant Josep no és un problema de fa 3 dies, ni de fa 3 mesos, ni de fa 3 anys, ni de fa 10 anys. Fa molts anys que està pendent per part de la Generalitat, hi ha un compromís incomplert i que no s'ha realitzat. Escoles, terrenys per fer noves escoles al barri de Sant Josep disposa el Departament d'Educació des de fa temps. Encara no ha construït cap escola. Escoles bressol. Escoles bressol, l'Ajuntament d'Hospitalet va paralitzar la construcció d'escoles bressol que es va trencar el compromís que existia en aquest país, Catalunya no és un tema exclusiu d'Hospitalet, de finançar les escoles bressol a terços entre Ajuntament, famílies i Generalitat. Recordeu que fa uns anys, amb les retallades, la Generalitat va dir que no li anava bé i que deixava finançar les escoles bressol. I en aquell moment els ajuntaments vam tenir que assumir la part nostra i la part de la Generalitat perquè no podíem imputar a les famílies, evidentment, no, aquesta part. I vam decidir no fer més fins que no tornessin a finançar d'alguna forma. En el moment que han anunciat que això ho farien, l'Ajuntament d'Hospitalet ja ha dit que al mes de maig aprovem el projecte constructiu de l'Escola Bressol de Sant Josep i immediatament doncs, licitem obra. Casal de gent gran. Ho dic perquè, a veure, fem la llista. Casal de gent gran. Casal de gent gran es va fer fa uns quants anys i és un casal que ha quedat petit. Doncs en aquests moments tenim ja un nou local, estem finalitzant el projecte i quan estigui aprovat el projecte licitarem l'obra, abordarem les obres i tindrem un casal de gent gran per als veïns i veïnes del barri de Can Serra més idoni a les seves necessitats. Farem un centre cultural a Cosmetoda, a una de les plantes de l'edifici patrimonial que tenim, a 2.000 metres quadrats d'un nou edifici que evidentment, doncs, treballarem amb la seva dimensió també amb el sector. I farem, doncs, dels altres 4.000 metres quadrats que tenim a Cosmetoda, doncs un procés també amb els veïns per decidir quins són aquells temes que consideren prioritaris i que podem resoldre. Per tant, manca d'espais al barri de Sant Josep no existeix. O sigui, això és un invent dels grups polítics que estan a l'oposició, que han de fer d'oposició, però jo crec que per fer d'oposició no cal mentir. Es pot dir les coses de moltes maneres sense faltar a la veritat. Perquè penso que la pregunta venia per aquí. Doncs ja l'hem contestat. Ha quedat resposta. Bueno, ara mateix és el gran exemple de tot això que hem parlat. Abans d'entrar a la segona pregunta, volia repassar. El Centre Cultural Cosmetoda es farà sobre una superfície de 2.000 metres quadrats, el que és l'edifici històric que... L'edifici són 6.000 metres quadrats, amb 3 plantes. Pensem que una de les plantes seria la que adequadament destinaríem a centre cultural. de 2.000 Per metres... substituir el centre cultural, diguéssim, que ja existeix al barri, però que és un centre cultural, que el tindrem que modernitzar i que li donarem un altre ús, perquè, evidentment, no tancarem aquell espai perquè aquí no tanquem mai res. Sempre obrim. Tancar és més difícil de tancar. I ja per acabar l'última pregunta, Vinga. té a veure més amb la relació entre els barris, no? Jo Sí. soc veí, ho visc cada dia, no? Vivim una mica d'esquenes els uns als altres, a vegades, no? Sobretot els barris del nord, més del sud, la via és un element de separació molt important.
Jo li volia preguntar, això amb els anys ha millorat, sí que és cert, però li volia preguntar què estan fent des de l'Ajuntament per tal de que la gent de la Florida es miri amb la de Sant Josep quan estan només a 15 metres, no? Que separa el via 20 metres. O Bueno, a sigui, veure, què s'ha de fer per... el que està fent l'Ajuntament és des de fa molt de temps, i jo com a alcaldessa, ja ho he dit abans, m'he barallat amb moltíssims ministres, secretaris d'Estat, amb president del govern per convèncer-los de que les vies s'han d'eliminar. Hem de treure les barreres físiques que incomuniquen Bellvitge amb el Gornal, no? Parlaves de Florida i Sant Josep, però també de Santa Eulàlia. Sí, les vies divideixen absolutament tots els barris de la ciutat i el que volem és generar un espai de trobada i un espai, no, de gran civisme, no? L'espai de convivència i un espai verd, evidentment, no? També per als rumors aquests, no? Que de vegades hi ha, no? I aquí aquests que construiran res, no construirem res. El que farem serà zona verda i el que farem és un concurs d'idees perquè doncs, es pugui cosir tot aquest territori de la millor manera possible per generar dinàmiques, en fi, amables, perquè els veïns i les veïnes es puguin relacionar. Ahir fèiem una visita a les Planes i estàvem just molt a tocar del que serà la futura estació de la Torrassa. I vèiem, no, com els veïns que estan al costat de la Tecla Sala, no, tenen la via del tren en fi, al seu menjador. És que, en fi, i la circulació que hi ha en aquests moments és una circulació brutal, perquè el nivell de trens que circulen i que passen per l'Hospitalet és molt alt. I en aquests moments paren molt pocs, o que sigui cap, teòricament en cap parada, però paren i fan soroll en tota aquesta travessia. Tot això serà un espai que en comptes de sorolls, serà espais de trobada, plens de verd, plens de bancs, espais per caminar, per fer esport, en fi, no, per donar més amabilitat a una ciutat que és una ciutat, en fi, la segona ciutat de Catalunya, una ciutat densa, una ciutat complexa, però una ciutat que amb aquests projectes, no, que estem desenvolupant i que no hem parlat de tots, no, perquè hem parlat de les grans obres, aquestes dues grans obres, podríem parlar de Can Rigal, però també parlar de les biblioteques que s'han de fer. Hem de fer 2 biblioteques, hem fet un estudi. No ho fem ensumant, no, fem estudis, escoltem els veïns, però també fem estudis, analitzem quina és la realitat en aquests moments, no, avui de la ciutat, quines són els serveis que avui, no, estàndards que avui necessitaria la ciutadania i ens diuen, escolta, s'han de construir dos biblioteques. Farem una a la Florida, farem una altra biblioteca a Santa Eulàlia, farem les actuacions que lògicament poden ser grans actuacions i d'altres que són petites actuacions però que són molt importants. Fer el bosc dels nadons que vam fer l'altre dia, la plantada, no, d'un petit espai al costat d'un nou CAP al barri de Santa Eulàlia, d'arbres i d'un espai amable, és important per als veïns, no, del voltant. Per tant, és important fer la remodelació del Parc de l'Alhambra? Sí, i ho farem. És important fer el poliesportiu de gasòmetre? Sí, i ho farem. Però a l'hora de tot això també és important recuperar espais petits, espais, no, que, en fi, que hem tingut que recuperar gràcies a la compra, perquè, no, a diferència del millor altres ciutats, tot ho hem recuperat a base de comprar. Ningú no ens ha regalat res. Tots aquests metres quadrats, no, que hem anat recuperant de zones verdes i d'espais lliures han estat a base de aquests moviments urbanístics i d'aquesta posar recursos sobre la taula, moltes vegades sols, moltes vegades sense ajuda de cap altra administració, i jo també, deixeu-me que reivindiqui, que ens aniria molt bé, no, comptar amb altres administracions que estiguéssim
més enllà de la Diputació de Barcelona, no? Que sempre està i estarà, però més enllà d'aquesta, no? De la Diputació, altres administracions que estiguin al costat dels municipis, perquè realment doncs, nosaltres també som Catalunya i Catalunya també millora a través de l'Hospitalet. Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta més. No? Doncs molt bé, si li sembla bé, alcaldessa, donarem per acabat aquest acte. Li volíem bé. agrair públicament la seva presència avui aquí, a l'Espai Línia, a Casa dels Barris, també a tots i totes vosaltres per haver-nos acompanyat, els que ens segueixen per streaming igualment. Aprofito per convidar-vos a la pròxima conversa d'aquest cicle, d'un color polític diferent. Farem dilluns que ve, dia 27 de març, a 2:15 de la tarda, en aquest cas amb Xavier Trias, exalcalde i candidat de Junts Molt per bé. Barcelona, que abans en parlàvem, Sí, i res més. Gràcies. molt bé. Molt bé.